Aquestes són les medalles que rebran els guanyadors de les diferents disciplines dels X Games. Són obra d'un estudi barceloní que es dedica al disseny de productes. Els creadors han utilitzat el panot de Barcelona per la seva similitud amb la X dels X Games. Aquest tipus d'esport va molt relacionat amb els espais urbans, no? Llavors, doncs, bueno, d'aquí va sortir la idea d'agafar el panot com a element icònic de Barcelona i convertir-lo en una medalla, treure el negatiu del paviment i sí, convertir-lo en una medalla. Com si, realment com si es forgés amb el mateix panot, no? La medalla. Els X Games es coneixen com els Jocs Olímpics dels esports extrems i per això les tres medalles diferents d'or, plata i bronze. Gràcies al seu disseny, la imatge de la ciutat lluirà també al podi. Jo crec que és important per aquesta idea doncs, de transmetre la idea de Barcelona al món, doncs, que tot el que puguem a nivell simbòlic transmeti la idea de Barcelona, però és que a més són molt xules. Del 16 al 19 de maig, Barcelona rebrà els millors atletes de l'skateboard, la bicicleta acrobàtica, el motocross i els ral·lis. Les instal·lacions ocuparan 31.000 metres quadrats, la major utilització de l'espai esportiu de Montjuïc des dels Jocs del 92.